El fet que un propietari confiï en tu i ens doni la seva propietat en venda, per nosaltres és un gran compromís. Aquest compromís implica una gran responsabilitat que ens agrada assumir de forma professional, fent totes les accions necessàries per poder complir l'objectiu comú, que és la venda del seu habitatge.